Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem un exemple molt clar de com els errors en l'obertura es poden castigar de manera immediata. La partida comença amb jugades normals, però les negres cometent dues imprecisions greus, moure la dama massa aviat i repetir moviments innecessaris. Les blanques aprofiten aquests errors amb desenvolupament ràpid i una petita combinació, aconsegueixen donar mat en poques jugades. Després de les jugades inicials E4, E5 i alfil C4, les negres treuen la dama amb dama F6, un moviment molt dubtós. Quan les blanques continuen amb cavall F3, les negres repeteixen l'error amb dama G6, perdent encara més temps. Amb enroc, les blanques asseguren el rei i preparen activitat. Tot i que les negres capturen el peó amb dama E4, això només obre la porta al contraatac. La combinació arriba ràpidament. Alfil F7, rei D8, cavall E5, dama E5, torre E1, dama F6, torre E8. Un mat elegant i molt ràpid que mostra la importància del desenvolupament correcte. En resum, aquesta partida ensenya una lliçó clau. Treure la dama massa aviat i repetir moviments sense sentit és un error greu. Les blanques, jugant amb ordre i desenvolupament ràpid, aconsegueixen donar escac mat en només 8 jugades. La lliçó és clara. En l'obertura, desenvolupa les peces, assegura el rei i no perdis temps amb la dama. Fins aviat i ens veiem al tauler.